És fabulós. Àvia, mira aquest noiet del quadre. Sembla que em mira. Clara, no t'acostis tant als quadres. Aquí va bé? Una mica més enrere, que si toques la tela... Mira, s'ha tornat a moure. Clara, escolta'm bé, si toques la tela... Semblava que em mirava. Clara, que em sents? Obra vaileta cara, trista i gorra blava. Deu ser fillet d'algun artista i passa gana. Creixença, pobre minyó. Veu que paleta potser és que pensa en un crostó. I les sabates li fan badall de suc al toll. I a per terrates, pobre bailet, fa veu de M'estàs escoltant? No t'hi pots acostar. Clara, compte. I ens veuen els personatges dels quadres. Clara! Feta de lluita té molt sentit la vida, l'ot. De fuita en fuita recorda el kit del gran Charlot. És la persona que em cau més bé del món pintat. Fa una carona com desfavi el moll salat. T'estava dient que si toques la tela es trenca l'encanteri. Àvia, què ha passat? On som? Aquesta cúpula em sona. Ah, diria que som al Manac.